sempre m'ha agradat molt el vòlei i una cosa que sempre m'ha quedat com les ganes de tornar-ho a fer. I no ho coneixia, no sabia què era el vòlei terra, bueno, el vòlei a terra. Si hi havia la possibilitat, pensava que seria amb cadira. Però clar, el fet d'imaginar-m'ho ho veia molt difícil. Jo fa anys que ja tenia en mente la possibilitat de crear un equip de persones amb algun tipus de discapacitat per fer inclusió. Crec molt amb la igualtat que tots, qualsevol ciutadà o ciutadana té dret a tenir. No he parat fins que ho he aconseguit. L'esport t'ajuda a guanyar, a saber guanyar, però també a saber perdre, a saber-te sacrificar. És una forma de conèixer gent, principalment, relacionar-te amb noves persones, amb noves companyes, i la veritat que també t'obre portes en altres esports, en aquest mateix esport també. Tots som iguals. Uns tindrem unes possibilitats més grans de fer unes coses, però nosaltres les tindrem unes altres. O sigui, no hi ha... tothom té mancances, siguin d'un tipus o d'un altre. Hem de promocionar, hem de fer acte de presència en aquests actes, hem d'impulsar que això així sigui. És un tema de voluntats i que cadascuna de les dones us consciencieu que ho puc fer i que és possible fer-ho. Les institucions, nosaltres hem d'estar al vostre costat i no defallir, i per tant trencar barreres, trencar fronteres i fer entendre a la gent que l'esport és per tothom i a tot arreu. Que siguin en altres condicions, també tenen dret a jugar i passar-s'ho bé. Espero que l'equip avanci, sobretot, que tingui possibilitats i que, sobretot, que siguem prou noies i que en un futur puguem arribar a fer partits. L'educació és indispensable per poder tirar endavant. T'ensenya tot. T'ensenya a donar, t'ensenya a saber compartir. Jo crec que l'educació és tot. Tot, i és un aprenentatge per poder ser el màxim de millors ciutadans. Tots junts crec que podem tirar endavant aquest projecte, que és en realitat la lluita d'incluir a tothom a dintre de la societat amb els mateixos drets per a tothom.